S'apropa la nit coneguda com la nit més màgica de l'any, la revetlla de Sant Joan. Es pot celebrar de moltes maneres, a casa, a la platja, al carrer, amb els amics o amb la família, però el que està clar és que no poden faltar-hi ni la coca ni el cava. Hem sortit al carrer a preguntar a la gent de Premià com celebraran aquesta nit i si coneixen l'origen de la festivitat. Doncs jo soparé a casa i després amb el meu nen sortirem a tirar petardos. Amb els meus fills i el net, que tinc un net aquest any. En família també, vull dir, amb els meus fills i amb la meva neta. Llavors, doncs, bueno, bé, no? Farem una revetlla amb uns amics. I en principi farem un sopar i els nens tiran petardos, bueno, el que es fa habitualment. Nosaltres estarem amb tots els nens, un grup de nens i de pares, ens juntarem al carrer i farem la revetlla tots junts i passarem la nit junts. Jo segurament ho celebraré a casa amb la meva família. Jo segurament també. Tu saps què és el que es celebra la nit de Sant Joan? La nit del solstici d'estiu. No exactament, no. Bueno, ben bé tampoc ho sé. O sigui que és una cosa que és tradicional, de sempre, vull dir el 24 de juny. Pues no. Se celebra el solstici d'estiu, que és com donar la benvinguda a l'estiu. I, bé, doncs sí, doncs això deu ser, no ho sé. L'arribada d'estiu, no? L'arribada de l'estiu, sí, sí. Que Sant Joan és la nit més curta o més llarga de l'any? Sant Joan és la nit més curta. A veure, tècnicament és la nit més curta de l'any. D'on ve, no ho sabem. Diríeu que es feien en l'antiguitat perquè com que era de nit, així s'hi veien, perquè no tenien altra manera d'il·luminar-se, o per espantar els mals esperits i purificar? Jo diria que és per espantar els mals esperits. Sí, normalment totes aquestes coses venen de creences, no? Segurament. Jo més potser per aquí. Això, potser és això, sí. Per allunyar l'esperit, sí. Sí. Sí, sí, sí. Jo penso que és per treure els mals esperits. Penso, que és això. Veus, Peque, hem sortit d'aquí d'un dubte que teníem, en comptes d'ignorants, una mica sapiguent alguna cosa més. Allà? Sí.